El Carlos Moreno i després entra la meva companya, la Carme Ruiz. Com ja he dit a alguns de vosaltres abans, som les persones responsables, som els referents a dintre de la Federació de Serveis Públics de tot el sector de la discapacitat. Això què vol dir? Vol dir, i és una mica el que volem fer avui, és posar sobre de la taula quines són les particularitats que té el nostre col·lectiu i que avui dia, i amb la crisi aquesta del coronavirus, continuem, no entenem encara per què continuem sent invisibles. Som el col·lectiu que ja és vulnerable quan no hi ha cap crisi sanitària. Durant aquesta crisi és un col·lectiu especialment vulnerable, el que hem de tractar de protegir i que té exactament la mateixa problemàtica de falta de materials i que ara us anirem una mica explicant de cada servei, perquè nosaltres atenem a tots aquests serveis que ara us passarem a fer un petit resum de com estan a dia d'avui. Aquests serveis són des d'una persona amb una discapacitat neix fins que una persona amb discapacitat i mor. És a dir, nosaltres estem al cas, intentem defensar des dels CDIAPs, els centres d'estimulació precoç, quan un nen hi neix amb algun tipus de discapacitat, les escoles d'educació especial, els centres ocupacionals, els centres especials de treball i, per suposat, les llars i les residències. Tot aquest ventall de serveis ara estan afectats d'una manera o una altra, que és el que intentarem explicar-vos. I insisteixo, el que no entenem és com sent un col·lectiu especialment vulnerable, a data d'avui encara som absolutament invisibles i el que volem és expressar tot el que està patint aquest col·lectiu. Si us sembla, com que el que hi ha hagut més fort fins ara i del que tothom ha parlat, que ha sigut les residències de gent gran, i nosaltres hem patit exactament les mateixes, passaré la paraula a la Carme perquè comenci parlant del tema de les residències i després anirem enllaçant-lo en els diferents serveis. Fins a acabar, suposo, amb el tema de les escoles, que ara també en les escoles, diríem, ordinàries, és el tema estrella ara per tots vosaltres també, com a periodistes, i que a nosaltres ens té encara més amoïnats que en la resta d'etapes educatives. Carme, si vols. Sí, bueno, tinc un problema amb la imatge que no, ara no veig res, o sigui que perdoneu-me. Bueno, com deia el Carlos, sobretot el que volem és desinvisibilitzar tot aquest col·lectiu que creiem que és important que es visibilitzi justament perquè amb residències i amb tota la resta de serveis som un col·lectiu on bueno, estem ahí, patim les mateixes dificultats, patim les mateixes conseqüències, però ningú en parla. Entenem que amb les residències de gent gran la situació ha sigut bastant catastròfica i això, evidentment, ha estat en primera plana. Com dèiem, les residències de persones amb discapacitat, que agafa un col·lectiu molt important, actualment a residències poden haver més de 4.500 places ocupades per persones amb discapacitat d'un tipus o un altre, més o menys necessitats de suport. Però hem patit el mateix, les mateixes carències des del primer minut. Falta d'EPIs, de materials de prevenció, de testos, de poder accedir a allò que era necessari en cada moment, com era una atenció des dels CAPs o des dels hospitals. Ens hem trobat amb persones que han tingut que patir tota aquesta situació durant les quatre primeres setmanes, ben bé, des que es va iniciar tota la crisi sanitària, amb unes condicions de precarietat absolutes. No? Llavors, això ho hem de fer visible, perquè al final sembla que qui no plora no mama i qui no queda exposat en els mitjans, doncs sembla que les necessitats són menors i no és així. Llavors, podem dir que actualment a Catalunya, entre llars i residències, hi ha al voltant d'unes 400 serveis, i bueno, que especialment són més vulnerables que la resta de la població. Aquí potser no és l'edat el factor principal de risc, però sí totes aquelles patologies associades a les persones amb discapacitat, patologies cròniques, patologies cardíaques, una major sensibilitat a tota la problemàtica pulmonar.
tot això ha fet que també els serveis tinguin una cura especial, perquè ja es porta de sempre aquesta cura especial, però que ara, amb aquesta situació crítica, doncs s'ha vist desbordada. S'ha vist desbordada no només pel fet de la situació personal d'aquests residents, sinó per la situació precària ja que venen patint tot el sector. Venim d'unes retallades de fa 10 anys, que ja des del 2009 tenim un personal que no, amb manca de dotació, amb unes jornades intensives, amb una sobredotació de ràtios que des del 2012 es mantenen. Una flexibilitat en les ràtios del 8% que es va generar per acord entre patronal i la pròpia administració arran de tota la crisi, la dificultat econòmica, i aquesta situació encara es manté ara. Per tant, ja venim d'una situació precària, amb salaris baixos, amb salaris que no s'han modificat encara, amb plantilles escasses, i que ara amb la crisi, què ens hem trobat? Doncs amb tot el desbordament sanitari, amb totes les carències que s'han pogut veure justament amb les residències de gent gran. I bueno, doncs, també hi ha hagut defuncions molt menor, un índex moltíssim inferior, no té color, però on sí que aquesta manca d'EPIs les s'han tingut que solventar sense la intervenció o la dotació dels serveis públics. Molta gent ha tingut que tirar de donacions o ha anat a càrrec de la pròpia entitat al buscar-se la vida com ha pogut i ha tingut que comprar els materials. Les PCRs, com que no estaven a l'abast, en aquell moment, el primer moment, si recordeu, primer eren els testos ràpids. Després aquests testos també no van valdre, molts perquè venien defectuosos, altres eren incorrectes, no acabaven de donar a l'índex de positius eficient, i es va passar a les PCRs. Llavors, amb les PCRs que ens trobem? Doncs que quan arriben les PCRs es comencen a detectar un índex molt elevat de contagis perquè no s'havien fet les sectoritzacions adequadament. Tot això les quatre primeres setmanes. A partir d'aquí, en el moment que Salut es posa al càrrec i agafa totes les competències, comença a canviar una mica aquesta situació i comencen a entrar els testos a les residències. Què passa? Que tampoc es fan tots els testos que s'haurien de fer, perquè tampoc hi ha els testos suficients. Els EPIs continuen sent insuficients. Molta gent ha d'adaptar com pot el que té. Hi ha les mascaretes que s'estan fent servir per una setmana o fins i tot més. Materials que no són adequats. Per tant, aquí hi ha hagut una tasca ingent de tots els professionals que, bé, hi ha un reconeixement públic que és evident, però està clar que el que estan fent ara, estan fent, a més per la crisi, però ja ho estaven fent abans i ho continuaran fent. I aquest reconeixement entenem que s'ha de fer no només a efectes públics, a efectes del copet a l'esquena per dir que bé que ho feu, perquè és així, ho fan molt bé, però a més se'ls ha de donar també un reconeixement que d'aquí endavant s'haurà de reflectir amb condicions laborals dignes, amb plantilles necessàries, amb unes retallades ja revertides, que encara bueno, han començat a fer-se les dotacions econòmiques de subvencions també pateixen retallades. Ara s'han començat a revertir amb un 2, amb un 3% d'increment, però això és totalment insuficient. Llavors, bueno, el que no ens volem trobar és que ara, després d'aquesta crisi, que vindrà no sabem quan, doncs el tema econòmic torni a ser l'excusa perquè no es modifiquin les coses que cal modificar. Ara, en el moment actual, les residències estan més estabilitzades. A hores d'ara, segons el Departament de Salut,
ja tindrien que estar testades totes les residències, la realitat és que no ho estan, i això ens dona pas també al següent punt, que seria el dels centres ocupacionals, perquè residències són serveis essencials que han estat oberts des del minut 1, no s'han pogut tancar, evidentment, s'havia d'atendre a totes les persones les 365 dies de l'any i les 24 hores del dia. I amb totes aquestes carències, la manca de personal ha fet que es tinguessin que posar en marxa altres mecanismes per poder dotar les plantilles i fer el suport necessari. Llavors, què s'ha fet? Bueno, per una banda, s'ha fet una, per part de la Generalitat, s'ha fet una bossa de treball on la gent es podia apuntar per poder fer contractacions. Per una altra banda, s'ha disposat de personal de centres ocupacionals, que són altres serveis diurns, com centres ocupacionals, centres de dia, que estaven tancats també des del 16 de març, en què es va donar l'ordre de tancament de tots aquests serveis, i llavors tot aquest personal d'ocupacionals tancats queden a disposició de les entitats, a posteriori també queden a disposició de l'administració, que els pot intervenir, i en cas de que hi hagi necessitats als centres residencials per baixes de professionals de la pròpia residència, per donar suport a les plantilles innecessàries. Doncs tot aquest personal passa a disposició i, de fet, ja venen treballant des de la segona setmana, estan treballant i donant suport a les residències tot aquest personal. I... Perdona, Carme, si em deixes fer un incís, com que sé que els que esteu escoltant-nos us agraden les dades, el que m'agradaria és, per veure una mica la intensitat de la cosa, és donar-vos quatre dades. Com ha dit la Carme, estem parlant que en les residències ja s'acullen al voltant dels 4.000 persones amb discapacitat ateses, però amb les llars són gairebé 5.000, és a dir, entre llars i ja residències i residències, el volum és entre 9 i 10.000 persones que estem atenent a dintre de les residències. Això és un volum molt, molt, molt important. Estem parlant de que gràcies a la tasca de tota aquesta gent, el volum d'èxitus, el volum de persones amb discapacitat que tenim donades per la Generalitat, estan al voltant de 40 de gent que ha traspassat, de persones que han mort durant aquesta crisi. Vull deixar això també com a cosa ressaltable, remarcable, perquè la tasca que s'ha fet a dintre de les residències ha sigut boníssima, tot i com acaba d'explicar la Carme, amb uns mitjans penosos. Vull deixar això claríssim. Aquestes condicions que parlem i que la Carme us ha fet un ventall de tot el que ha anat passant en aquests últims anys, és que són gent que són mileuristes, que cobren al voltant dels 1.000 euros. És gent que té una pressió assistencial brutal perquè, com ha dit, té un acord des de l'any 2012 que permet que, perquè l'administració s'estalviï un 3% dels mòduls que els hi passava, va permetre augmentar un 8% les ràtios. No podem, els usuaris no els podem tallar. I això representava que podia arribar a ser fins al 20%, perquè es posava un usuari més per grup que fos de 6 o de 7 persones, i això no és un 8%, és molt més. Amb la qual cosa la gent anava sobrecarregada tots aquests 10 anys, que he de dir que aquest any es compleixen 11 que tenen el seu salari, aquest que us he dit de 1.000 euros, el tenen congelat. Ni el paper higiènic val el mateix que fa 11 anys. I aquesta gent estan traient aquesta feina per aquests 1.000 euros al mes i amb aquestes condicions. I ara l'administració, com que s'ha adonat que no tenia gent prou per atendre tots aquests serveis, a part del que us acaba d'explicar la Carme, de fer venir gent d'altres serveis, com els serveis ocupacionals o els CDIAPs, no només això, sinó que ha hagut d'habilitar a correcuita a prop de 800 persones amb un curs de 10 hores online. I això ja validava la gent per anar a fer aquella feina. És a dir, ens hem trobat en una situació que, permeteu-me que ho digui així de clar, però és de penositat. És una situació que no ha passat res més, perquè la gent, tot i aquestes condicions que us acabo d'explicar, és superprofessional i ha tret endavant un sector dificilíssim. Volia deixar aquests paràmetres molt, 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 molt clars. Perdona, Carme. Continuo amb els ocupacionals. D'acord, d'acord. Bé, bueno,
Una cosa que m'he deixat de dir de les residències, he comentat que a hores d'ara haurien d'estar totes testades. Nosaltres entenem que abans d'obrir altres serveis socials, que són els que ara s'han posat en marxa amb la fase 1 i que fa relació amb els centres ocupacionals, hauríem de partir de centres nets, de centres on ja, com a mínim, s'haguessin garantit que aquestes PCR s'haguessin fet a tots els residents i a tots els professionals. Per què ho diem? Primer, perquè se'ns està dient que ara actualment hi ha estoc d'EPIs i de material on que l'administració pot dotar a les residències i perquè en principi és el segon servei, el segon tipus de servei després de sanitat, dels sanitaris. Bé, si són serveis essencials, si són serveis d'atenció a les persones més vulnerables i si ara el que es pretén és obrir nous serveis on molta part d'aquesta gent que són residents en aquestes residències o llars seran també usuaris d'aquests nous serveis que obriran, com un ocupacional o com un centre de dia, entenem que hauríem de partir d'una situació neta d'aquests serveis on estan ara a les residències. Bé, això ara per ara no està garantit. És més, durant tot aquest temps els criteris tampoc han estat clars de per què es feien PCRs en una residència i en una altra no. Sembla ser que depenia dels CAPs, dels centres d'atenció primària. Llavors, hi ha hagut bastant desgavell perquè no hi ha hagut un equilibri entre territoris ni entre residències que estiguessin a Lleida o estiguessin a Barcelona. En unes residències estava tothom testat, en unes altres no hi havia ningú. I bueno, ara per ara el criteri és acabar de testar a totes les residències, però el fet és que encara no està fet el 50% del total. I això també són dades. Llavors, passant al tema dels ocupacionals, ens trobem amb que ara, en un primer moment, quan surt la possibilitat de que des del govern central es diu a partir de la fase 1, en data 11 de maig, es poden obrir tots aquests serveis, sobretot pensant en les persones de més necessitat i s'incorpora el col·lectiu de persones amb discapacitat com a col·lectiu prioritari. Què passa? Que aquestes persones tornen a ser les més vulnerables i aquí és on nosaltres tornem a dir, bé, per obrir aquests serveis hem de prendre del que ha passat a residències justament perquè no passi en els nous serveis que s'hagin d'obrir. Si ens esteu dient com a administració que ara hi ha els materials, que ara tenim tot un coneixement que ens ha ajudat a situar-nos d'una altra manera. El que no pot ser és que ara s'obri un ocupacional o s'obri un centre de dia sense les garanties necessàries que quedin cobertes a nivell preventiu i a nivell de seguretat per a aquestes persones, usuàries i treballadors. Llavors ens diuen, no, nosaltres tenim la intenció de que això no sigui a la fase 1 i que es pugui endarrerir fins a la fase 3, aquesta obertura. I nosaltres vam creure que això seria possible. Llavors surt l'ordre definitiva del govern central que diu que a partir del dia 11. Llavors l'administració catalana recondueix i diu, per imperatiu no ho podem fer, no podem això desplaçar-ho a la fase 3, hem de fer-ho a partir de la fase 1. Bé, nosaltres diem que la fase 1 és un punt de partida i això en cada territori quan correspongui. És una data d'inici, però no una data on necessàriament tothom tingui que estar obert. Per tant, a partir d'aquí, nosaltres el que entenem és que sí que s'han de donar aquestes condicions perquè es pugui obrir. Surt una resolució que dona una sèrie de criteris aquí a Catalunya, una sèrie d'indicacions que en principi s'han de complir i això és el que ara nosaltres hem de vetllar, perquè realment no hi hagi cap entitat que sense complir tots aquests criteris, que són criteris de seguretat, pugui obrir. Quin és el dubte que ens queda? Doncs que el fet de que puguin obrir queda en mans d'una declaració responsable per part dels titulars conforme declaren que compleixen tots aquests requisits. A hores d'ara, entre aquests són els disposar, el que la plantilla pugui disposar de tot el material i tots els recursos EPIs, de que hi hagi un pla de contingència per fer front a les situacions de contagi, que totes les PCRs estiguin fetes tant a usuaris com a treballadors,
cosa que no sabem com garantiran perquè ningú diu qui ho ha de fer. Qui ha de garantir a l'entitat que pugui garantir en els treballadors i en els usuaris disposar de tot això. Llavors, no sabem a hores d'ara si els titulars hauran de fer compra del material, si hauran de buscar-se la vida per també fer que aquestes PCR es puguin fer prèviament a l'obertura, i demanem a l'administració que aquesta clarificació es doni, perquè això també implica tot un sobrecost que les entitats, evidentment, parteixen de la base de les subvencions i dels mòduls que reben de la Generalitat. Tot el sobrecost dels EPIs, les PCRs, les baixes de personal, tot això no està contemplat. Per això entenem que hi haurà alguna partida per sufragar tots aquests costos. Però a hores d'ara l'únic que sabem és que ha d'anar a càrrec de l'entitat. Llavors, bueno, sindicalment hem d'estar molt, molt pendents de que realment es faci amb seny, amb prudència i d'una manera gradual, i veient amb quins criteris, que ara tampoc sabem quins seran els criteris per accedir en el servei, es puguin donar. I entenem que es pot anar desplaçant l'obertura en el temps, en la mesura que es puguin garantir aquestes condicions. Sí, per incidir una mica més en aquest tema, perquè descansi la Carme una mica, el que us voldria dir és que no vull deixar-me a cap dels altres serveis, que són tots aquests serveis que us ha explicat la Carme, que estaven en stand-by, que han estat teletreballant, que han estat preparant la tornada, que estan patint tot això des de casa, atenent a les famílies des de casa, i sobretot vull que quedi clar que aquests serveis, el gruix més gran, perquè afecta més de 13.000 persones usuàries, són els ocupacionals, però que aquí també hi són les persones treballadores dels centres d'estimulació precoç, dels CDIAPs. També hi són els del CAES, els dels centres d'atenció especialitzada diurn. És a dir, aquí hi ha tot un ventall de serveis que són d'afers socials i família, que han estat fent la feina telemàtica des de casa, que han estat atenent a totes les famílies i a tots els usuaris i fent una feina des de casa seva amb els seus mitjans brutal, i que ara es troben en que quan tornin, com us ha explicat la Carme, quan tornin a obrir aquests serveis, el que es trobaran és precisament el que no hi ha aquelles garanties, o nosaltres creiem que no hi ha aquelles garanties per obrir en aquestes fases. Com us ha explicat la Carme, tothom teníem clar, l'administració ens va prometre que fins a la fase 3 ningú no obriria cap servei d'aquests i sota unes premisses molt estrictes, i ara resulta que perquè han d'avenir-se al que diu el govern estatal, poden obrir ja avui podrien, on estiguin a la fase 1, no és el cas de Barcelona, estar oberts. I clar, com us ha explicat la Carme, en base aquí, només a que una persona signi un certificat de responsabilitat dient que sí, que ja està tot i que poden obrir. I no ha de validar-lo l'administració, només que ho comuniquin ja es pot reobrir aquell servei. Això ens posa els pèls de punta, perquè, insisteixo, només en els CCTOs, en els ocupacionals, podríem estar parlant de més de 13.000 usuaris que es podrien posar en risc. Amb la qual cosa no entenem aquestes preses per obrir, no entenem que no sigui més rígid i amb una mica més tenint present el tema de sanitari a l'hora d'obrir tots aquests serveis. I ens fa una mica de por que només que una persona digui que ja està tot preparat, ningú no ho validi i es pugui obrir. I això ho enllaçarem ara amb la resta de serveis, com per exemple les escoles, que és el que ara està una mica més en boca de tothom perquè ha parlat el Bargalló. Sí. I aquí tornem a, simplement per acabar, quan parlem del sobrecost de les entitats, en el cas dels centres ocupacionals i centres de dia, atenció precoç, etc., l'administració sí que està garantint la cobertura del manteniment de les subvencions. O sigui, no hi ha una retallada sobre els mòduls de subvenció que venen rebent. El que estem parlant ara és d'aquest sobrecost que, en principi, les entitats han de poder facturar a la Generalitat, però això, si ho posem a sobre de la taula, és pensant en que hi ha una qüestió que s'ha de resoldre entre les entitats, els titulars i l'administració, però que això, justament,
pot afectar, pot repercutir en la condició laboral i salarial dels treballadors, que si ja estan en precari, si no es garantitza que aquest sobrecost es pugui sufragar, evidentment, qui ho patirà, finalment, tornarà a ser el personal d'atenció directa, que és el que està aguantant tota aquesta situació i és qui està salvant tota aquesta situació, tant a llars, residències, com a centres ocupacionals. I, bueno, en tot cas, ho deixaria aquí per si després ja apareixen més temps. Gràcies. El que repercuteix tot això, vull introduir els dos últims temes a la nostra ventall de serveis i voldria ser ràpid per deixar un espai perquè ens pugueu, si teniu alguna pregunta, és el tema que ara també ens ve a sobre, que és el de les escoles d'educació especial, que després de que s'ha obert a que es pugui iniciar el curs, sigui només amb un percentatge d'alumnes, siguin 13, siguin 15, primària, secundària, nosaltres, si les ràtios que tenim ja normalment poden ser de 8, que seran ara de 4, en 15 espais, les escoles d'educació especial, aquestes 115 que hi ha a Catalunya d'educació especial, la immensa majoria són escoles petites que tindran moltíssima problemàtica. Jo, per exemple, soc fisioterapeuta, com faria jo la meva feina amb el distanciament social? Hi ha teràpies quan un logopeda, un fisioterapeuta, quan s'ha de donar de menjar a un nen amb uns problemes de deglució brutals, com es pot fer això? Aquí haurà d'haver-hi un material, hauran d'haver-hi pantalles, bussos o el que calgui per poder-ho fer, si és que alguna vegada es pot obrir amb aquesta nova normalitat o la normalitat que sigui. És a dir, tenim un munt de problemes a sobre perquè la manera d'atendre a l'alumnat, que és un alumnat que ja té uns diagnòstics, que té unes patologies associades i que és un risc elevadíssim, com ho tractarem tot això? Per això confiem en que, tot i que no, fins i tot en el discurs del Bargalló es va oblidar ni de tan sols parlar-ne, que després quan algú li va fer la pregunta, ell va dir així, perdoneu, me n'he oblidat, és el que estem acostumats dels últims 30 anys com a mínim, que és el que jo conec, ja demostra una mica què és el que els hi treu la son. No? És una mica el discurs, és com a aparcament de nens perquè la gent pugui reiniciar els pares l'activitat econòmica i a nosaltres ni se'ns té en compte si se'ns fica en el mateix paquet, el que farem és posar en risc a tot l'alumnat amb discapacitats. I el que d'això, si voleu, en parlem per al tema ràtios, per al tema com està el tema de l'educació especial, però també no em vull deixar a un altre col·lectiu que també ens posa els pèls de punta ara quan comenci a haver-hi aquesta tornada a l'activitat i aquest tornar a intentar l'activitat econòmica, que són els centres especials de treball, on aquí no són usuaris les persones amb discapacitat, sinó que aquí el que són els treballadors, són persones amb discapacitat. I que si ja el que ens trobem normalment en circumstàncies de bonança, per dir-ho d'alguna manera, ens posa els pèls de punta des del punt de vista laboral, ens fa una por terrible què passarà a partir d'ara amb els ERTOs, amb la tornada a la normalitat, amb tota la reactivació d'aquests serveis. Estem ja patint pels centres especials de treball, les condicions laborals i què passarà amb aquesta tipologia d'empreses. Jo no sé si la Carme vol afegir alguna cosa més, perquè el que ens agradaria és que hi hagués un diàleg. Hem provat de fer una mica com està tot el sector que tenim a persones amb discapacitat i jo, si voleu, us donaria pas a vosaltres. Sí, en tot cas, no sé, és la primera vegada que fem una videoroda de premsa, per tant, tampoc hi estem gaire basats i som poca gent, per tant, vosaltres mateixos aneu-vos activant el micròfon, si us sembla, i si hi ha alguna coincidència, doncs ja l'administrarem, per dir-ho així. No sé si hi ha algú que tingui alguna pregunta. Sí, jo voldria saber, són 115 escoles d'educació especial, quants nens atenen aquestes escoles? Aquestes escoles, ara et dono la dada mentre... Al voltant de 7.000 alumnes. Uns 7.000 alumnes. L'última xifra em sembla que eren 7.400 i alguna cosa. No tenim xifres del 2019-20, encara no tenim les dades. Ja està bé. Llavors, el que vosaltres demanaríeu és un pla concret i especial, no? Amb mesures concretes i especials per vosaltres, per aquest col·lectiu. Sí, però de fet,
De fet, el conseller Bargalló ja va reconèixer... De fet, a nosaltres ens acaben d'arribar, el que no sabem si són definitives o no, les instruccions d'obertura dels centres educatius a partir de juny. I si són definitives, bueno, són definitives si no hi ha modificació, però si són les que va provar... Per això diem, sí. I en aquest punt no ens ha donat temps material de poder-ho acabar de llegir, però per lo que veiem no apareixen les escoles d'educació especial. No apareixen, clar, no. Sí. Només apareix una especificació per les llars d'infants. I la resta, el conseller va dir que s'estava estudiant, s'estava treballant per aquesta... S'hauria de tractar centre a centre i cas a cas, alumne per alumne, perquè és així, o sigui, és una atenció superindividualitzada i depenent molt de la singularitat de cada centre i amb les necessitats de salut afegides que hem de tenir en compte. Per tant, no ha sortit res. Van dir que sortirien entre el mateix dia de la compareixença del dimecres per la tarda i ahir havien d'haver sortit, no ha sortit res, amb la qual vol dir que estan tenint dificultats realment per poder donar una sortida a les escoles d'educació especial. També volem aclarir un punt que ens sembla important, que és que en cap cas no volem, si hi ha les mesures pertinents i es té un pla, el que no s'obrin les escoles i ens neguem a que s'obrin ni res, perquè nosaltres mateixos entenem, precisament per la nostra professió, perquè treballem en el sector, precisament entenem que hi ha persones, hi ha nens que 2 mesos, 3 mesos, 4 mesos sense rebre aquest servei, sense fer físio, sense fer logo, sense atendre les seves necessitats educatives, pot ser un greu perjudici. O sigui, partim d'aquesta base de que nosaltres no ens neguem a que això es pugui fer possible. El que no volem és exposar gent que té unes patologies associades i que té ja físicament i sanitàriament uns hàndicaps, que això serveixi sense tenir les garanties mínimes per exposar-los. Res més, però entenem que hi hagi famílies i usuaris que això sigui com a l'aigua que beuen. O sigui, ho tenim claríssim. Volia fer una altra pregunta. Llavors que preguntin els altres companys, però és que no sé, aquestes han hagut de fer un curs online, heu dit, per habilitar 800 persones? Sí, t'ho explico. Les residències i les llars, com que han patit baixes de personal i com que han rebut durant el dia les llars, estan obertes a partir de les 5 de la tarda, quan un usuari amb una persona amb discapacitat sortia del centre ocupacional, anava a la llar. Aquests serveis no estaven oberts 24 hores, només obrien el període en què no estaven fent una activitat diurna en un centre. Llavors han hagut de passar que sigui un servei residencial de 24 hores. Tot això s'ha hagut de cobrir amb gent que s'ha posat a disposició, per la pròpia administració, ha posat a disposició a la gent dels altres serveis, dels CDIAPs, dels ocupacionals, dels CAIs, els ha posat a servei de les residències, els ha traspassat perquè facin allà la seva feina per garantir que hi hagi gent per atendre 24 hores aquelles persones en aquells serveis que, tot i sent llars, s'han transformat en residències. I les pròpies residències, en tots aquests 10.000 usuaris que hem parlat abans, que s'havien d'atendre i que la gent ha anat agafant baixes, la gent ha estat allà havent d'atendre. Això què ha passat? Que ha arribat un moment en què ni així ha hagut personal suficient per atendre totes aquelles necessitats. El departament s'ha vist impotent per atendre això i el que ha fet és habilitar a persones que no tenien cap titulació vinculada amb el tema mitjançant un curs online de 10 hores. Em sembla que el més llarg era de 15 hores i això els ha permetit habilitar-los per poder anar a les residències a fer la feina d'aquell personal que no trobaven. I em sembla que ha arribat a gairebé 800 persones. Les dades que tenim últimes del departament és que s'ha fet aquesta habilitació online mitjançant aquest curs de 10 hores, digue-li curs, digue-li formació, digue-li com vulguis, per poder gairebé 800 persones que puguin fer la feina a les residències. L'únic matís, aquestes 800 persones que s'han habilitat no era per adscripció exclusiva per centres per residències de persones amb discapacitat, sinó per tot el gruix de residències, incloses les que tenen a persones amb malaltia mental i les persones grans. I gent gran. Sí, sí. Aquest gruix seria per tot. Hola, bon dia. Soc l'Àlex de Ràdio Nacional. Us volia fer una pregunta, sobretot per aclarir dades pel que fa a les residències amb persones amb discapacitat, si us plau. He apuntat un parell de dades i em ballen. He apuntat que hi ha aproximadament, ja et dic, potser vaig equivocat, al voltant d'unes 4.000 persones a Catalunya o m'he equivocat? 4.000 en residència i 5.000 a llars habitatge.
És a dir, residència seria serveis que són 24 hores i llars són on passen, diríem, la nit, on van a fer del seu domicili mentre no estan en un servei diurn, com és un ocupacional, com és un CAE, com és qualsevol altre servei diurn on van a fer activitats. Els STOs, els OIs, és a dir, llars i residències, centre on van a viure, almenys a passar la nit, estaríem parlant de 4.000 a residències i gairebé 5.000 a llars. Estaríem parlant d'entre 9.000 i 10.000 persones amb discapacitat visquent a serveis, llars i residències. Nosaltres diem serveis residencials a tot. Perfecte, no, era només per aclarir aquestes dades. Gràcies. Hi ha alguna altra pregunta? Si no hi ha cap més pregunta, si us sembla, ho podem deixar aquí. Una altra cosa. Digues. Si no us arriben les mesures concretes per obrir els centres les escoles d'educació especial, què fareu? Obrireu o no obrireu? No, nosaltres no obrim ni tanquem res. El problema que tenim és que nosaltres som els representants dels treballadors i els que mirem per les persones usuàries amb discapacitat, però aquí cada entitat podria fer, una vegada habilitat, demanar-ho. Quin és l'input que teniu? Què faran les escoles? Obriran, no obriran o què faran? Nosaltres el que ens arriba de la immensa majoria és que fins que no ho tinguin tot molt ben planificat, tinguin uns criteris clars i tinguin el material, no obriran. Però també sabem de persones que són titulars d'entitats i que no sabem per què tenen una pressa boja per obrir el servei i posar en risc a persones amb discapacitat i no entenem ben bé per què. Perquè ja ens arriba gent que vol obrir ja ocupacionals ara sense tenir el material i alguna escola que voldria obrir abans d'acabar el curs per atendre certs casos. Insisteixo, si està justificat, hi ha un pla del departament i el material, nosaltres no estem en contra de res. El que sí que estem en contra és de que es convoqui a dir jo obriré en quan pugui a la fase que toqui i ja veuré a posteriori si tinc el material i tinc els EPIs i tinc tal. Això estem absolutament en contra perquè ens sembla una aberració. Clar, heu de pensar en l'especial dificultat que implica l'abordatge d'aquests alumnes, que totes les dificultats que es puguin veure en una escola ordinària, no, a tots els efectes, a nivell d'espais, a nivell de ràtios, a nivell de separació de distància de 2 metres mínim, doncs això s'acrescenta, es s'agreuja amb els alumnes amb discapacitats. Una distància de 2 metres és impossible a no ser que sigui un nen que té molt poca mobilitat i vagi amb una cadira de rodes. La cadira de rodes ja de per si ocupa molt més espai. Ha de circular entremig de tots els espais de l'escola, que s'han de netejar, que s'han de desinfectar. Una cadira de rodes pel mig de l'escola, si cada vegada que passa s'ha de desinfectar, s'ha de veure com. Ens hem de reinventar. Les ràtios no serveixen, les ràtios que s'estan donant ni per a infantil ni per a primària. Cada escola té una ràtio diferenciada també en funció de la tipologia i les característiques de l'alumnat i tots els temes de salut. Hi ha escoles on la població escolar pot ser de més del 80% amb, a més de necessitats educatives especials, amb pluridiscapacitats o amb aquest especial risc de salut que implica. S'han de conjugar amb les famílies també aquesta possibilitat d'encaixar-ho, de que si una família comença a treballar al mateix temps que el nen ha d'anar a l'escola i no el pot tenir a casa perquè no té a ningú que cuidi d'ell, com es fa això? O sigui, com es conjuguen totes aquestes realitats familiars dels alumnes i de les necessitats afegides i complicades que tenen aquests nens. L'únic que diem, com diu el Carlos, que es donin les garanties de que cada centre podrà obrir amb totes les garanties i amb tot el que cal acollir en aquesta situació, perquè les famílies compten també. Si una família no pot tenir la tranquil·litat de poder mantenir acollit el seu fill, ha de fer alguna cosa amb el fill, no el pot deixar al carrer. I a més, comptant amb la temporalitat, estem a 22 de maig, a Barcelona, per exemple, encara estem a la fase 0 avançada, és possible que la setmana vinent passem a la fase 1, però és a partir del 2 de juny que es podria obrir. Si nosaltres en el 2 de juny a Barcelona estem a la fase 1 i es donen totes aquestes condicions,
15 dies d'escolaritat té algun sentit? I tornar els nens cap a casa? També ens ho plantegem. Quin sentit té que per 10, 15 dies els traiem de la seva rutina, que també necessiten, els nens necessiten aquesta rutina. Hem de veure com poder acollir la necessitat dels nens, però sense tirar-nos al precipici. I això és el que nosaltres defensarem. Nosaltres, com que som treballadors del sector, veiem totes les dificultats que ens podem trobar de tal manera que hem elaborat una enquesta per passar a tots els centres i a tots els treballadors d'escoles d'educació especial de Catalunya, i ho hem llançat a tots els centres i a tots els nostres delegats i afiliats per veure si ens ajuden a poder posar una mica de llum en tot això, veure quins problemes s'haurien de resoldre i això traspassar-ho d'alguna manera en el departament perquè ho tingui present. Perquè nosaltres, en aquesta enquesta, que són quatre fulls gairebé, el que hem fet és, des de que un nen ha d'entrar, perquè nosaltres ens trobem a la major part d'escoles problemes que poden sortir ja fins i tot a l'hora d'entrada i sortida dels alumnes, que pot ser terrorífic. A l'hora de com fer les activitats aquestes individuals de teràpies, de com fer el menjador amb nens que tenen sondes, que tenen botons gàstrics, que tenen problemes de deglució i que s'ha d'estar allà, al transport, en com fer activitats en els patis, en com evitar que entre ells, que estan tot el dia abraçant tant a tu i abraçant a la resta i fent una sèrie d'activitats que, com deia la Carme, mantenir el distanciament social pot ser catastròfic. Tots aquests ítems que es donen en el dia a dia de l'escola els hem intentat reunir en un document en forma d'enquesta perquè tothom ens digui quins aspectes hauríem de tenir en compte en el dia a dia per intentar aportar una mica de llum, perquè si de veritat algú s'ho pren seriosament i fa un pla de com es podria iniciar l'activitat en les escoles d'educació especial i puguem ajudar d'alguna manera a col·laborar dient quins són els ítems que s'haurien de tenir present que poden ser perillosíssims i posar en perill la salut dels nostres alumnes. Sí. Una altra qüestió. De les escoles d'educació especial, quantes n'hi ha de concertades i quantes n'hi ha de públiques? Aproximadament hi ha 65 de concertades i la resta fins a les 115 serien unes 51 i 64, una cosa així. Aquí sempre hi ha hagut una cosa que jo vull deixar també clar, encara que no està relacionat directament, però en el tema de l'educació especial, les escoles concertades, aquí no hi ha privades, les escoles concertades sempre han sigut al voltant del 60% i el 40% han sigut públiques. És a dir, al contrari que passa en l'educació ordinària, aquí qui sempre ha estat, diríem, pendent del sector han sigut les entitats, que moltes han partit, com he d'esperar, d'entitats familiars, de fundacions, d'associacions de pares i qui ha tingut el problema des dels anys 60. I he de dir que aquí la majoria són escoles concertades. I a les zones que entren l'1 de juny en fase 2, quin percentatge hi ha d'aquestes escoles? És a dir, Això ho hauríem de mirar perquè aquí les que hi ha allà, però el problema no és tant allà on siguin o que sigui en una fase, sinó que s'asseguri a tots aquests aspectes que t'acabo d'explicar, que s'asseguri que es puguin donar. Però ells tenen una urgència ja, perquè és la setmana que ve i haurien d'obrir la setmana que ve. Doncs no podran obrir si no surten unes instruccions específiques, és el que diem. O sigui, potser són els que ja tindrien que tenir un pla molt més concretat i són els únics que encara no ho tenen. Ja ho sé, però que segons el Procicat han d'obrir. No, per nosaltres, perdona, però això no és així. Una cosa és que hi hagi una normativa que digui a partir d'aquesta data i amb uns criteris que encara he de treure pots obrir, i una altra és has d'obrir. És que per nosaltres això no és el mateix. I és el que tothom i moltes empreses, que és la que ens fa por, puguin tractar d'obrir perquè es pensin que tenen l'obligatorietat d'obrir. I aquí ningú no obliga a ningú a obrir si no es compleixen uns criteris. L'administració ha de donar aquests criteris i aquest material. I a partir d'aquí llavors podràs obrir. Però que aquesta data és de mínims. És a dir, a partir d'aquesta data, si hi ha uns criteris i hi ha uns materials i ho tens tot a punt, podràs obrir. Però que s'hagi d'obrir aquell dia, perdona, però això no, aquí sí no passem, però per res del món, eh? Igual que els ocupacionals, igual que els CDIAPs. Nosaltres, per exemple, jo en la meva entitat tinc un CDIAP que està en un pis i només hi ha un ascensor i han de pujar d'un amunt. Aquí s'ha de rentar l'ascensor de cada vegada. Aquí o tenim unes instruccions a partir de les quals desenvolupar el nostre propi pla o això és inviable. És a dir, el nostre mateix titular haurà de dir que no pot obrir.
i ningú no el pot obligar perquè no podrà obrir amb els criteris que ha de donar l'administració. I això és el que ens fa por, que tothom interpreti que a partir d'aquell dia ha d'obrir. És mentida, és mentida. Vale. Clar, els centres han d'estar preparats per obrir, però si un centre no està preparat per obrir, tornem a dir el mateix. Hem de tornar a passar per tot l'històric que ha passat a residències justament per no fer les coses bé. La data d'inici és la que és, està clar, i és imperatiu del govern. Però aquesta data, com diu el Carlos, és la que et permet començar a obrir. I obriran aquelles escoles que compleixin les condicions que diu el pla de reobertura, les instruccions del departament, la realitat de cada centre i la voluntarietat de cada dels alumnes en funció de si la família fa la sol·licitud. Per fer la sol·licitud, o sigui, per saber si obrirà realment un centre o cada centre el dia 2, al marge de les escoles d'educació especial, que insistim, no estan incloses dintre d'aquestes instruccions encara de sortir tota l'especificitat de les escoles especials. Però per la resta, amb les instruccions que hagin sortit, primer s'ha de fer una previsió. Quants alumnes es preveu que demandin el venir a l'escola? Doncs això s'ha de saber prèviament. Si no, tu com saps? Si has d'anar amb 3 professors, amb tota la plantilla... El dia 2 tothom tindrà desinfectats els espais, reacondicionats els espais. Quan I Educació no us diu quan us donarà? Ara. Perdoneu, Educació no us ho diu quan us ho passarà? No en principi ho havia d'haver tret entre ahir i abans d'ahir. Res, però nosaltres, no tenim cap notícia i l'únic que hi ha és en el primer esborrany del pla, 4 línies que diu que tindran un tractament especial. No diu absolutament res i criteris, 0. Per això dic que nosaltres hem pres la iniciativa i el que volem és, en aquestes activitats que es fa dia a dia, saber quins són els problemes reals que ens trobarem. Nosaltres ja hem fet una llista i hem passat, insisteixo, perquè les escoles ens aportin una mica més de llum, perquè cada tipologia d'alumnat i de centre no és el mateix. Un centre que té alumnes amb pluridiscapacitat, la majoria amb cadira de rodes, amb botons gàstrics, que se'ls ha de fer absolutament tot de manera... amb una persona que sigui el seu assistent, que un centre que té tot amb trastorns de conducta i que té una altra tipologia d'alumnat, és a dir, és que no té res a veure. Sí, penseu que aquí, quan parlem d'escoles d'educació especial, no parlem només de personal docent. Val? És que les escoles especials són les grans desconegudes. Des del moment en què es comença a parlar de que el decret d'inclusiva s'ha de posar en marxa, sembla que les escoles d'educació especial quedin totalment anul·lades. I no és així. Està atenent exactament la mateixa quantitat d'alumnat perquè no s'ha reduït que quan va sortir el decret d'inclusiva i s'havien de reduir les matrícules en especial. No s'han reduït perquè la realitat de la necessitat i de com es poden cobrir aquestes necessitats no va en consonància. No hi ha els mitjans adequats ni suficients en les escoles ordinàries per atendre aquest alumnat. Per tant, és alumnat amb greu problemàtica que requereix aquesta especificitat. Tenim no només personal docent, sinó que tenim fisioterapeutes, logopedes, terapeutes ocupacionals, educadors, monitors, tots amb formació específica per atendre aquest alumnat. I això a vegades sembla ser que se n'oblida. I el que abans he comentat així molt de passada és que justament, mitja horeta abans de començar amb la roda de premsa, ens acaben d'arribar les instruccions per a l'organització d'obertura de centres educatius, ¿vale? Que és el que complementa i el que dona especificitat al pla de reobertura que va sortir abans d'ahir, a través de la compareixença del conseller. Bé, aquestes instruccions que en principi pensàvem que sortirien amb una especificitat per a educació especial, tampoc està, no apareix. Tinc aquí el document que acaben d'enviar actualitzat del pla de reobertura. És exactament el mateix paràgraf que venia en la primera versió del primer esborrany. 5 línies que acaba dient... Que diu que tenen unes casuístiques especials, que des del punt de vista sanitari, bla, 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 i acaba dient que a partir d'aquí el departament està treballant amb personal tècnic propi i referents externs per tal d'elaborar un pla específic. Això és tot el que diu de nosaltres. Això és tot el que diu de nosaltres. Continuem a l'espera. Això d'aquí. A data 22 de maig. A data 22 de maig, qui pot pensar que a data 2 de juny
la gent pugui estar preparada. Si ho està, és perquè prèviament a la pròpia administració ja estan elaborant els seus propis mecanismes per veure com fer-ho. Però tothom està esperant, què diu el departament. El grup del xat, us acabo de penjar les instruccions d'obertura de centres que ens han enviat ara mateix. Penseu que a efectes d'educació especial en cap moment en els sindicats se'ns ha convocat a res. I ara per ara tenim pendent una reunió sol·licitada almenys. O sigui, ara falta que tinguem una resposta específica. Com a educació especial no se'ns ha convocat. Heu demanat una reunió amb el departament? Sí, sí. Sí. Específica. Perquè ningú ens ha convocat. O sigui, Vosaltres, perdoneu, UGT o el sector o tothom aquí? Nosaltres com a UGT hem enviat una carta a tots els departaments perquè aquí no hi ha només un implicat. Perquè hi ha una altra cosa que ens agradaria també, que no sé si també esteu al cas, i és que ens agradaria que d'una vegada es tingués present el tema de la infermera. Per això volem que tots els departaments estiguin implicats. I ara més que mai faria faltar una figura que portem anys demanant, que és la infermera escolar. No pot ser que nosaltres, jo com a afició, estigui aquí fent coses que fins i tot podrien ser il·legals, com posant sondes, com fer cures, com fer... Això no pot ser. És un col·lectiu que, encara que estigui en una escola, necessita un tractament sanitari. I això no sé com és que no hi ha ningú que ho veu claríssim. És a dir, portem anys demanant això i ara jo crec que seria el moment per aprofitar i que se'ns tingués present. Però no pot ser que siguem 11 línies genèriques en un document. És que no pot ser. No pot ser, no pot ser. És a dir, ja va sent hora de que algú es prengui seriosament això i de que no pensi que aquí els mestres, els fisios, els logos, els psicòlegs podran fer de tot i podran, amb la medicació i amb les teràpies i amb el treballar al menjar i tot d'una, perquè com que són especials, pues ja ho faran ells. És a dir, ara més que mai, precisament perquè és un tema sanitari extremadament greu, s'hauria de tenir present que aquí d'una vegada s'oblidessin quin departament es fa càrrec d'una i quin departament, mira, si pogués, el Departament d'Educació fa anys que s'hagués desfès de nosaltres, els fisios, i volia ja, des de fa, jo fa 30 anys que treballo en el sector, ja des del dia que vaig entrar ja vaig sentir que això ho havia de pagar sanitat. Però què més dona qui ho pagui? Si estàs convençut de que s'ha de fer el servei, ja et posaràs tu d'acord amb el teu departament. Però tu ets l'administració, estàs dient i estàs enganyant en el fons a les famílies dient que no et pateixin, que tindran tot el que necessitin i ja no ho fas ni a l'escola d'educació especial, ho faràs a l'ordinària? Ho faràs a l'ordinària, que és el que sempre ens posa els pèls de punta amb el tema de la integració llavors i la inclusió ara? Si és que ningú no està en contra de res. Si el servei i l'alumne estan perfectament atesos totes les seves necessitats, a mi m'és igual que es digui Pepito de los Palotes. Si és que el problema no és aquest. El problema és que cada vegada que es fa un canvi d'aquests, el que es fa és desatendre alguna part d'aquest alumne. Perdoneu, però se m'inxa la vena, eh? Sí, perquè aquí ja no, tornem en que ja no es tracta de que hi hagi un percentatge més gran o més petit d'alumnat. És que aquest alumnat queda totalment invisibilitzat. Sembla que siguem les escoles d'educació especial les que estem alienant en aquests nens o les que estiguem a efectes de missatge públic, no? Han de desaparèixer les escoles especials. Però és que això es parla quan? Quan anem al discurs de la inclusiva, si és que som inclusius, si és que les escoles d'educació especial no són guetos. Però el discurs s'utilitza segons la conveniència en un moment donat. No, ni les escoles especials deixem de ser inclusives. És més, crec que sempre hem estat al capdavant de l'escola inclusiva. Ens hem tingut que reinventar. Som els primers que estem fent escolaritat compartida, fent projectes amb escoles ordinàries. Però sembla que si un nen no està matriculat en una escola ordinària, tot el que més ja no és inclusiu. No, senyors, ara tenim una emergència sanitària, que com molt bé diu el senyor conseller, el setembre serà una emergència educativa. Doncs, ostres, posem remei per tots, per cada un dels nens. Estiguin en una escola ordinària, estiguin en una escola especial, però especialment aquells dels que ningú en parla. I són els nens més greument afectats. Igual que els adolescents que ja estan fent uns programes de formació adaptat també. Tampoc se'n parla d'ells i formen part del mateix col·lectiu. Estem parlant d'alumnes entre els 3 i els 21 anys, que després tindran o no tindran una sortida més o menys ajustada
en funció dels recursos que hi hagin, i si hi hagin places, que tampoc hi ha suficients places després, quan surt un de l'escola, quina sortida laboral realment hi ha, quins plans realment efectius hi ha per aquesta inserció laboral, què passa amb aquells nens que als 21 anys continuen amb la seva pluridiscapacitat, han d'anar a una residència, han d'anar a un centre ocupacional, han d'anar a un centre de dia, i falten places. O sigui, clar, és un encadenat. Nosaltres atenem tot des de... I del 0-3 no en parla ningú. El 0-3 dels nens amb pluridiscapacitats, que són els més afectats, no tenen una llar. Bueno, sí, perdó, una llar adaptada, val? En tota Catalunya. Que ni tan sols té la subvenció del Departament d'Ensenyament, perquè no s'entén que sigui etapa educativa. Senyors, és que, com diu el Carlos, se'ns infla la vena. Jo, si voleu, no sé què diu el Joan, però si voleu, deixem aquí. El que sí que li diria és al Joan que us passi els nostres contactes i estem oberts a rebre-us a que del tema que voleu en parlem quan sigui, perquè nosaltres, com he dit al començament, el que volem és que això, de veritat, se n'assabenti la gent i deixar de ser invisibles. Estem a la vostra disposició. Ara jo li diré, insisteixo, que us passi els nostres contactes i estem sempre disponibles per vosaltres. Molt bé. Sí, us el passo ara per xat, en tot cas, el contacte del Carlos, que me'l sé de memòria. I no sé si hi ha alguna altra pregunta, i si no, sí que us donaria les gràcies per haver-nos acompanyat i ho deixaríem aquí. Sí. Igual no ha sigut una roda de premsa massa políticament correcta. M'ha agafat aquesta confiança que ens dona la xarxa, no? I el nostre presents. Però moltes gràcies per l'atenció i per la presència. Gràcies per tot. Us he passat el contacte del Carlos Moreno, de moment, i en tot cas, després per correu electrònic, aquells que no ho heu enregistrat i m'heu passat el correu electrònic, us el faig arribar l'enllaç també de l'enregistrament de la roda. Sí, i si vols també pots passar el telèfon meu i el de la Carme, eh? El de la Carme i el meu, perdó. D'acord. Vale? Doncs vinga, moltes gràcies a tots, eh? Gràcies. Vosaltres. Adéu. Adéu. Un segon que us l'adjunto, el telèfon del Carlos. Jo no sé què m'ha passat aquí. 680. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Tanco la videoconferència. Adéu i gràcies. Adéu.